Un punxó fet amb una tíbia de conill és la principal troballa feta aquest estiu pel grup d'arqueòlegs que durant dues setmanes ha estat excavant la cova de Mollet 3, una de les que conformen el parc de les coves prehistòriques de Serinyà. Uns treballs marcats, evidentment, per la situació actual, ja que les mesures de seguretat imposades per frenar la pandèmia del coronavirus van condicionar-ne la planificació i també va obligar a reduir la meitat el nombre d'arqueòlegs que hi participaven, que van ser 8. Sí, la veritat és que tot el tema de seguretat i ens va condicionar molt a l'hora de plantejar l'excavació. De fet, van ser molts menys efectius dels que normalment fèiem la campanya i això va limitar la feina. Les feines s'han concentrat en dos sectors que presentaven cronologies diferents i, precisament, un dels objectius era confirmar aquestes datacions. D'una banda, s'ha treballat en un primer sector d'una antiguitat compresa entre els 17 i els 19.000 anys i que correspondria, doncs, al Solutrià. En aquest primer àmbit s'hi han localitzat molts objectes d'ornamentació personal dels Homo sapiens i en destaca aquest punxó de tíbia de conill, que és el primer que es localitza al jaciment. I la troballa més significativa d'aquest sector és un punxó. Vàrem trobar un punxó fet amb una tíbia de conill, molt, molt ben conservat, amb el fragment distal el que punxa perfecte, i la veritat és la primera vegada que el trobem al jaciment. El segon sector on s'ha treballat és molt més antic i encara que la cronologia concreta no s'ha pogut determinar, els arqueòlegs situen l'antiguitat en una forquilla compresa entre els 40.000 i els 120.000 anys. Aquí s'hi han pogut confirmar la presència dels homes de Neandertal amb la troballa de diverses eines. També s'hi han pogut localitzar restes de fauna de l'època, com ara cavalls, cérvols i urs, que haurien estat atacats i devorats per les hienes, que alternaven amb els humans l'ocupació de les coves. L'actual campanya finalitzarà l'any que ve, en què s'acabaran d'excavar aquests dos sectors. A partir d'aquí, s'obrirà una nova campanya de 4 anys de durada.